Isha, bru, bro, bri, bre, bra. Cabra, abric, bresquilles. Braç, zebra, bressol. Brillant, lliure, sobre, obridor, brut, brotxa, bernat, acollit, pebrots i cogombres de l'hort. De seguida, la lletra A mayúscula alça les podetes, se les posa fent botzina i crida: «En marxa! 1, 2, 11, 20, 100, 1000 lletres mayúscules i minúscules boten del llibre de les lletres saltadores. Cauen al terra i es posen a caminar, l'una darrere de l'altra, en direcció a la porta. Tot seguit, les lletres dels llibres de mate, d'experiències, fins i tot dels números i lletres dels quaderns d'exercicis salten des de dins de la cartera i manprenen el mateix camí. Ben prompte, totes les lletres i tots els números desapareixen en direcció a la sala on els pares del xiquet miren la tele. L'Adele resta quiet una estona. Després guaita la porta de l'habitació i camina de puntetes. Lletres que fan fuchina, d'Enric Lluch. Quan el rellotge va començar a fer sonar les campanades corresponents a mitjanit, molts dels habitants de Vilanova s'havien gitat, tret que estava preocupat i comptava totes les campanades des que s'havia posat a funcionar, ja que els veïns l'havien encarregat de portar a cap els tràmits de l'instal·lació, perquè el rellotge es posava a l'església, de manera que quan la campanada va començar a sonar, ell també ho va fer, tamp 1, tamp 2. Al seu llit, Cristina també comptava les campanades, tamp 3, tamp 4, tamp 5. Havia estat estudiant per a un control i feia poc que s'havia gitat. Per això encara estava desperta quan el rellotge va tocar les 12 de la mitjanit. Tamp 6, tamp 7. A l'apotecari don Anso, que acostumava a llegir fins molt tard, les campanades no li permetien concentrar-se en la lectura i comptava mentalment. Tamp 8, tamp 9. No tenia altre interès que comprovar que quan acaben per tornar a concentrar-s'hi. Tamp 10, pensava Jess. Tamp 11, contava Cristina, al llit. Tamp 12, don Ancho no podia tornar a submergir-se en les aventures que el llibre li relatava. Tamp 13, el rellotge va tocar una campanada que feia el número 13. Deia que les seres de colors van dir perdiu l'aigua. Un dia a classe Duncan anava a treure les ceres de colors i va trobar un munt de cartes amb el seu nom. Per a Duncan. Ei, Duncan, soc jo la cera vermella
hem de parlar en fas treballar més que a qualsevol de les altres peres de colors. Passo l'any pintant camions de bombers, pomes, maduixes i tota la resta de coses vermelles. Treballo inclús durant les vacances. He de pintar tots els Pares Noel pel Nadal i tots els cors pel Sant Valentí. Necessito descansar. La teua amiga estressada, la cera vermella. Un viatge accidentat. En la meva família som 6, a l'hora de decidir les coses. En primer lloc hi ha el pare, que és un animal racional de 90 quilos. No té ni un pèl de fava, ni un d'espavilat. El ben cert és que està calb com una bola de billar. Ei, però té un bigot espès, un ordinador portàtil i un clauer amb l'escut del València Club de Futbol. Així que poca broma. Potser no és molt, ja ho sé. Hi ha companys de la meva escola que tenen pares molt rutilants, advocats, metges o llanterners. Fins i tot n'hi ha un que toca el trombó, però el meu té un conjunt d'aspecte fascinador, d'home poderós, descomunal. El mateix metge que si li posares una americana a un hipopòtam. Treballa a casa i escriu llibres de lletres xicotetes. És molt sensible. A l'hivern es tapa cap i tot amb una manta. Diu que per concentrar-se millor que a casa no parem de fer sorolls. I a l'estiu treballa en camiseta interior i en calçotets. La mare és baixeta i li agrada intentar raonar amb nosaltres abans de tirar-nos l'espardenya al cap. Té els cabells negres, 15 dies al mes, i després se li tornen blancs del disgust que diu que li donem. Dissabte 31 d'agost. De vegades pense que a la meva mare se n'hi va la pinça. N'hi ha dies que n'estic completament convençuda, com avui. El drama ha començat aquest matí, quan, com qui no vol la cosa, li he demanat que em comprés uns d'aquests iPhones tan guapos que ho fan pràcticament tot. Per a mi era una necessitat bàsica, quasi tan important com l'aire per respirar. No se m'acudia cap manera millor de fer-me un lloc en el grup dels GDF, guapos, divertits i famosos, de la meva escola privada, Westchester Country Day, que deixar-los al·lucinats amb un mòbil nou de trinca. L'any passat semblava que era l'únic alumne de tota l'escola que no en tenia. Per això vaig decidir comprar-me'n un de segon mà i tirat de preu per internet. Era més gran del que hauria volgut, però supose que tampoc no podia demanar més per 13 euros. 899. Vaig guardar el mòbil en l'armariet i vaig fer córrer la veu que la gent podia enviar-me els xafardejos més sucosos al mòbil nou. I vaig començar a comptar els segons que em faltaven perquè la meva vida comencés de debò. Em vaig posar molt nerviosa quan vaig veure que dues noies guapes, divertides i famosos venien del passadís cap a on jo era mentre parlaven per mòbil. Vaig venir de pet al meu mariet i es van mostrar superenrotllades. Això que vos hem llegit és un fragment del diari d'una penjada número 1 de l'editorial Estrella Polar.
Així ho voleu invertir, però no passa res. Diari d'una penjada número 1. És una saga enorme que li agrada moltíssim a les xiquetes. Gràcies. Hola, soy Santiago Contreras Martínez y voy a contaros un conte de Tindré un germà de María Solar. Aquell dia el pare i la mare estaven esperant-me a l'eixida de l'escola. Que estrany, no venen mai. Maria em va preguntar, no vens en autobús? No han vingut a buscar-me. Els dos estaven molt somrients, lluint un somriure d'orella a orella. Que estrany, tant de somriure. El pare va dir, hola, sol meu, tenim una gran sorpresa per a tu. Què és? Vaig preguntar jo de seguida. Tindràs un germà, va dir el pare, molt contenta. Adeu. Hola, em dic Adrián Ordichuk. Estudi al Col·legi Federico Maicas a 5è D i vull contar-vos 2 poemes. El primer s'anomena El rat de la higiene total. Aquest és el rat de la higiene total. Pren aigua i sabó, anem a començar. De bon matí, només alçar-te. Una bona dutxa és d'espavilar-te. Comença pels cabells, amb un bon xampú. Però, què fas? Te l'has tirat als ulls. Lleva't bé la cara, lleva't les lleganyes i amb aigua clara neteja't les pestanyes. Rasca't ben bé darrere les orelles o els pares et faran veure les estreles. Aquest és el rat de la higiene total. I ara tot el cos anem a netejar. Braços i cames rentar-te'ls tu, sense oblidar-te de l'esquena i el cul. Què és això que bota del cap i el genoll? Deu ser una puça, pot ser un poll. És un tros de pinta que se m'ha trencat, quan els cabells m'he repintat. Ara he jugat bé i vés-te'n ja. Del bany calentet no isques despullat. Però, on vas? Això és fonamental. Una cosa et falta, la neteja dental. Aquest és el rat de la higiene total. Deixa l'aigua i sabó, això s'ha acabat. I el segon poema s'anomena Somriu. I és així. Somriu, encara que ploga, encara que plores. Somriu, amb un cel de cendra, quan tot se va a la merda. Somriu, quan porta el somriure per bandera, sigues el de la primavera. Somriu, no deixes que gestos ni paraules t'agreguen la mirada i t'amarguen. Somriu, una altra volta i encara més, defensa l'alegria amb ungles i dents. Somriu, a casa, a l'escola i al carrer, a l'amic, al passejat i al foraster. Somriu, no els deixes que guanyen, nosaltres som molts més. I aquests han sigut els meus 2 poemes o raps i espero que us hagi agradat i adeu!